Els naufragis habiten la mar del meu davant, el bressol i la tomba de les civilitzacions que m'han configurat. Olimp sense núvols, infern sense flames. L'arbitri dels déus que escriuen els nostres destins ho és tot. D'això en diem constel·lacions. Després de la tempesta, baixen a la platja els escamots. Inauguren el seu ritual cobejós vora la mà. Cerquen els tresors que la mar retorna. S'ajuden amb crosses que endivinen, bastons que furguen, pals que tracen cicatrius. La mà ho va esborrant amb plàcid llanguiment. No em robaran el collaret blanc dels matins de festa. De nit escolto els renils que s'apropen. Cada rompent bramula més a la vora amb fosca veu. M'abandono a la fosca. Em deixo bressar per la remor oculta de qui sap quina tonada.